Com es diu l'excursió d'avui? Roques Blanques, no? Roques Blanques. Se fer bé, veus de nens. Roques Blanques. Bueno, no gaire. Roques Blanques. No sé gaire. Sí que hi ha trànsit, no? Havia de dir. Sí, a més és que he sentit les motos, aquelles girant a l'esquerra. Sí. Que xuli. Però que anem per la muntanya anem dient que xuli. Seient. Font de l'Ofina, que hem d'anar cap a la Font de l'Ofina. Tom de les Rases. Veus, el GR192 segueix cap aquí i nosaltres ens hem de desviar. Ah, sí. Està ben erosionat. Sembla que ho he llegit, que hi havia una mini-gripada. Igual que escollar, amb el cul a terra. Però vull dir que ja no podem pujar molt, perquè aquí davant és el màxim, el punt més alt. És una presa. Molta aigua no té aquest pantà. Hosti, que petit. Vilanova, 6,5. Pensava que anaves a dir mare de Déu. Sembla que sigui baixada ja. Fins a l'Escagassat aquest. Vinga, doncs anem cap a l'Escagassat. Però el mapa no surt, si no ens orientaríem si ens falta molt poc. De cada la casa. Sí. Mira, el GR.